Quan veiem ja els atletes en aquesta primera sèrie, a punt per passar el primer 200, quedaran dues voltes a la pista. Vale, ensenya, ensenya, vosaltres l'ensenya! Veiem al capdavant els atletes de l'Andorra, Pau Blasi i Pol Moya, primer i segon classificat. És com s'enganxa el de darrere. Vamos, Xavi, vamos, Miquel! Pol Moya de l'Andorra i Santiago Catrofe del Santa Cristina d'Aro. Darrers 400 metres, les últimes classificats. Atenció, darrers 200 metres. Pol Moya i Santiago Catrofe de Santa Cristina d'Aro. Frega, frega en els darrers 100 metres. Un fort aplaudiment, darrers 100 metres per la primera sèrie. Atenció, Pol Moya, Santiago Catrofe.